Cada 26 de juliol es ret homenatge als avis i àvies, ja que segons el calendari catòlic, aquesta és la data en la que se celebra l'onomàstica de Sant Joaquim i Santa Anna, pares de la Verge Maria i avis de Jesucrist. Doncs coincidint amb aquesta data, el dia dels avis i àvies, l'Ajuntament de Terrassa ha celebrat el seu Consell Municipal de la Gent Gran, presidit per la regidora Mònica Polo. Un dels temes que més debat ha originat entre els assistents és la celebració el proper 1 d'octubre del Dia Internacional de la Gent Gran. L'objectiu de l'Ajuntament és dur a terme diverses activitats durant tot el mes d'octubre, després dels entrebancs i restriccions que els darrers 2 anys ha provocat la pandèmia. I són 2 anys molt durs per tothom, per tots els ciutadans i ciutadanes, però qui més ha quedat afectat és la nostra gent gran. I estem desitjant que vingui el dia 1, que la situació actual ens ho permeti i treballar per ells i per elles, del costat, de la seva mà. No podem tancar-ho, no puc donar més informació perquè ho estem treballant, però la idea és no només aquest dia, perquè aquest dia, evidentment, s'ha de fer l'acte institucional i s'han de fer més actes, aprofitar els espais. I ara, no?, el Consell ho parlaven de si fem xerrades, si fem balls, si fem dinars, i ho estem acabant de lligar-ho tot. La idea és això, que no sigui només el dia 1, sinó que si ho podem fer tot el mes, molt millor. El Consell ha servit per donar l'oportunitat a partir d'ara les propostes que l'Ajuntament pugui rebre i consensuar les activitats a celebrar el proper mes d'octubre, mes de la gent gran. La històrica Casa Mariano Ros té la façana que dona al carrer Portal Nou coberta per unes obres de millora. Una inspecció rutinària de l'Ajuntament va detectar que els arrebossats de les parets estaven malmesos i les lloses dels balcons ennegrides. És per això que va instar la Fundació Sant Llàtzer, propietari de l'edifici, a fer treballs de restauració i neteja. S'espera que aquestes obres de manteniment, que no tenen afectació al trànsit, s'allarguin fins a principis d'agost. La Casa Mariano Ros, construïda el 1874, està catalogada al Pla Especial de Protecció del Patrimoni Històric i Arquitectònic de Terrassa. Va ser donada a la Fundació Sant Llàtzer als anys 70. Actualment es troba en desús i s'ocupa puntualment per a gravacions audiovisuals. La intenció de la Fundació és fer-ne una rehabilitació integral per encabir-hi un equipament a la planta superior i locals comercials a la planta baixa. De moment, però, les llicències d'activitats i obres estan suspeses al formar part de l'àmbit del vapor ros. Des de fa uns dies, al barri del Roc Blanc, unes màquines excavadores han començat a remoure terres en l'espai que hi ha a la confluència dels carrers Finyana i Nàpols. Es tracta d'unes obres de millora de l'espai públic que han estat supervisats i tramitats per l'Ajuntament. Les actuacions se centren en afermar i pavimentar els carrers i voreres, adequar els serveis existents i crear noves xarxes de sanejament separatiu, abastament d'aigua, enllumenat públic, electricitat, gas, telecomunicacions i fibra òptica municipal. En superfície s'hi posarà mobiliari urbà i jardineria i arbrat. També s'incorporaran 2 bateries de recollida lateral de residus. Un dels grans beneficis que comporta el desenvolupament urbanístic d'aquest sector és que complementa el teixit urbà de la ciutat, creant un nou vial que connectarà els carrers Nàpols i Palet i Barba. El projecte es desenvoluparà en una única fase, amb un termini de 6 mesos. Abans de marxar de vacances, és convenient que un mecànic doni un cop d'ull al cotxe. Anualment ja es fa la revisió periòdica, però no està mai de més comprovar que l'estat del vehicle és òptim. Principalment cal revisar la pressió i estat dels pneumàtics, els maneguets, les corretges, els llums, els frens, en definitiva, tenir ben garantida la seguretat tècnica del vehicle. En episodis d'onada de calor com el que estem vivint aquest any, és especialment important revisar el sistema de refrigeració tant pel funcionament propi del motor com de l'aire condicionat, indispensable pel benestar dels passatgers. A sobre de la calor que està fent ara, més de la normal habitual per aquesta època que tocaria, doncs el que passa és que qualsevol defecte que pugui haver-hi en el sistema de refrigeració s'accentua molt més. És a dir, si la temperatura d'un vehicle està calculada per treballar entre 90 i 100 graus, qualsevol deficiència en el sistema de refrigeració que comporta passar a l'aire per través del radiador i baixar la temperatura del motor, si l'aire és molt més calent, té més dificultat si el sistema no està funcionant correctament. L'activitat dels tallers s'ha incrementat el darrer any i ja ha tornat als nivells d'abans de la pandèmia. Ara tothom vol sortir i recuperar el que no ha pogut fer aquests 2 anys. Es nota que la gent surt més de viatge,
que surt molt més els caps de setmana, i això es fa evident des del moment que tu veus l'entrada dels vehicles per fer revisions i manteniments i averies que van sortint quan el cotxe s'està utilitzant. Quan estava parat, al cotxe no li passava res. Com la majoria de sectors, els tallers mecànics s'han vist afectats pels increments de preus de recanvis i materials arran de la guerra d'Ucraïna. En aquest taller, de moment, no l'han repercutit als clients, tot i que passat l'estiu possiblement ja es vegin obligats a fer-ho. Terrassa cada cop té menys nius actius d'oreneta cua blanca. El cens anual que s'està duent a terme a la ciutat apunta un any més en aquesta direcció. Encara que Terrassa ha estat molts anys un dels nuclis urbans de Catalunya amb més nius registrats d'aquesta espècie, els darrers censos mostren un increment de nius trencats i abandonats, sense nous que els reemplacin. Bona part de la importància de censar els nius és precisament que tenir-los registrats en garanteix la protecció. Hi ha un augment de nius trencats, sobretot. Sí, sí, no sabem si és vandalisme o és perquè han abandonat aquell niu. Si aquests nius estan censats, aquests nius en teoria estan protegits. Llavors, doncs, l'Ajuntament, en una instància, s'ha de fer càrrec de, almenys, posar nius artificials i saber tota la informació del que s'ha pogut censar per protegir-ho. El projecte Oranetes és una iniciativa de ciència ciutadana impulsada per l'Institut Català d'Ornitologia. Tot aquell qui ho vulgui pot registrar els nius del seu barri o població a través d'una aplicació de mòbil. Terrassa ja fa 16 anys que hi participa, encara que hi ha hagut anys amb més i menys voluntaris. L'any passat, el cens agarenc va créixer gràcies a la incorporació de barris com Les Arenes, La Maurina i Can Palet. És un projecte que ja fa molts anys que l'estava seguint de lluny, diguéssim. Coneixia els promotors d'aquest projecte aquí a Terrassa. Amb la meva companya seguíem un altre barri, el Poble Nou, ja des de fa 5 anys. I quan vam veure que aquí al barri de Can Palet feia molts anys que ningú feia el cens, doncs em vaig animar a fer el barri sencer l'any passat i aquest any a continuar-lo. Amb el temps, l'oreneta cua blanca s'ha anat allunyant del centre de Terrassa per situar els nius més cap al contorn del nucli urbà. D'aquesta manera té un accés més directe al fang per construir els nius i als insectes per alimentar les cries, dos elements que ha deixat de trobar dins la ciutat. Enguany, el termini per fer el cens dels nius acabarà el 31 de juliol. El Sant Cristòfol ha començat aquest dilluns la pretemporada. Ho fa amb la meitat de la plantilla renovada. Dels 20 jugadors en fitxa, 11 són incorporacions i 9 segueixen de la temporada passada. Queden dues vacants sub-23 lliures que molt probablement es cobriran en les properes setmanes. També hi ha cares noves en l'estaf tècnic. Amb la marxa de Víctor Claris, el nou preparador físic és l'italià Mauro Daturi, que ha portat la veu cantant en aquesta primera sessió. L'altre canvi és Guillem Alcaide, nou fisioterapeuta dels parroquials. Toca fer la posta a punt durant els propers dies perquè l'engranatge sigui perfecte i repetir el gran paper de la temporada passada, quan els d'Oliver Vallabriga van disputar el play-off d'ascens a la segona ref. Aquest any, però, la tercera serà més exigent que mai amb rivals com Hospitalet, Sant Andreu, Europa i Badalona, entre d'altres. Supercontentos de l'equipo que hemos hecho para dentro de nuestras posibilidades, de nuestro mercado. La verdad que muy contento con los jugadores que siguen, que creo que son importantes, han sido importantes en el grupo la temporada pasada y bueno, y jugadores pues que se incorporan, que esperamos que les salga un buen año. Otra temporada muy complicada, igual por nombres de equipo seguramente la tercera más complicada de las últimas temporadas. El objetivo a largo plazo, pues como siempre, intentar mantener la categoría lo antes posible y todo lo que sea poner un objetivo comparándolo con la temporada pasada sería un error muy grande. Bueno, mejorar la plantilla del año pasado, la verdad es que tiene que ser muy buena, porque claro, el año pasado fue una temporada increíble. ¿Quién se iba a pensar? Se han estado haciendo un play-off para segunda vez. Con los jugadores que teníamos, la verdad es que teníamos una plantilla y yo creo que bueno, este año yo creo que si estamos bien y estamos a altura, porque no podemos estar ahí arriba también. Ha renovado bastante gente el año pasado, aunque hay muchas caras nuevas, se tendrán que acoplar, pero yo creo que los fichajes que ha hecho el míster y el grupo técnico yo creo que van a acertar bastante. El tema aquí es para això, es para intentar com a mínim igualar el que van fer o com a tenir aquesta il·lusió, sempre sense deixar de tenir la perspectiva del club que som,
i que ens hem de salvar el primer de tot, però sí que tenim la il·lusió i les ganes de tornar a competir, que és el que ens va portar l'any passat a fer una gran temporada. I ara el que hem de fer és, amb totes les cares noves que tenim, doncs, tratar d'integrar-los el més ràpid possible. Els jugadors de Sant Cristòbal tindran més de 2 setmanes per agafar el to físic i conèixer a poc el futbol que vol implantar Vallabriga abans d'afrontar el primer test de la pretemporada. Serà el 10 d'agost en la primera eliminatòria de la Copa Catalunya davant el Terrassa. Aquest dimarts fa 30 anys que Terrassa va ser subseu olímpica als Jocs de Barcelona 92. Aquell 26 de juliol es disputava al renovat Estadi Olímpic el primer partit d'hoquei herba, però com va passar a Barcelona, tot va començar anys abans amb la transformació de Terrassa en una ciutat verda i moderna. Més enllà del soterrament de la Renfe i del canvi radical que va patir el Parc de Vallparadís, les actuacions es van centrar en l'àrea olímpica. La ciutat va projectar a l'exterior la seva estima per l'hoquei i la cirereta la va posar la selecció espanyola femenina amb l'or aconseguit davant Alemanya en un equip on hi figuraven les egarenques Ana Maica, Cèlia Corres i Núria Oliver. El combinat masculí amb 12 terrassencs va acabar cinquè. La nòmina d'esportistes egarencs en la cita olímpica la van completar Pere Fité i Ferran Velasco en frontenis i Rubén Mitjavila en waterpolo, que es van penjar la plata, la nedadora Cristina Rey i el tirador Josep Blades. Un mes després, als Jocs Paralímpics es van afegir Jordi Mendoza, campió en javelina i bronze en pantaló, i els nedadors Carles Millera i Paumar Muñoz, aquest darrer amb 2 metalls. La subseu egarenca va funcionar com un rellotge suís gràcies als més de 3.000 voluntaris que hi van participar. Coincidint amb el 30è aniversari, l'Olímpic ha viscut un Mundial Femení d'Hoquei. L'objectiu és que la ciutat no hagi d'esperar tants anys per acollir de nou un gran esdeveniment esportiu. Un grup de nens i nenes ucraïnesos desplaçats per la guerra han pogut gaudir durant aquest últim mes d'un taller de teatre gràcies a la iniciativa del comunicador Jordi Dueso. La seva passió pel teatre i les ganes d'ajudar el van portar a posar-se en contacte amb l'ONG TANU, Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna, per fer-los aquesta proposta que també pretén que coneguin infants catalans per aprendre l'idioma i fer una xarxa d'amistats. Les sessions s'han fet cada dilluns a la tarda a la sala de la cúpula del teatre principal. Bàsicament el que vaig voler fer jo és a nivell voluntari coordinar aquesta iniciativa perquè aquests nens i nenes que venen d'un país que malauradament està en guerra i han deixat la seva família, almenys que el dilluns a la tarda puguin gaudir del teatre, la creativitat, que puguin gaudir també de la música i que puguin practicar el català, el castellà i entre tots l'ucraïnès. L'experiència ha estat molt positiva per a totes les parts i la intenció és poder continuar oferint aquest taller al setembre en funció també de com evolucioni la guerra ucraïna i, per tant, el possible retorn d'aquests nens i nenes al seu país. Cada ejercicio no es solo para divertido, es también para relajar, para vivir emociones, para entender mejor de nuestros, de niños. És que surten cantant, surten abraçant-se, surten somrient. O sigui que l'objectiu és que està més que cobert. És el millor regal que podem tenir. La Fundació Manel Lau també ha participat en la iniciativa aportant el berenar per a aquests nens i nenes a cada sessió del taller de teatre.